1593. He trucat mil vegades i surt el contestador sempre. I no en teniu un altre, de telèfon? El del menjador escolar. Però no saben res. No ha de treballar, tampoc. Han dit que ha demanat uns dies de vacances. A l'Eli li agafen uns rampells. No, això no és un rampell, però... tu vols formatge? Chorizo. Aquest és el meu? No sé, tot plegat és molt estrany, la manera que em va pirar i tot. És com... Quan li passi ja trucarà. De vegades necessites estar sol. Espero que només sigui això i ja està. Jo me'n vaig. Dos morses amb nosaltres? No. Tinc uns col·legues que el divendres fan un concert i els vaig ajudar. Els has d'ensenyar a cantar? Molt gràcies. No, vaig a muntar tarimes, que també ho faig de puta mare. Molt bé. Saps alguna cosa de l'Eli? Te truco. Adéu. Adéu. Podíeu venir al concert, també? Què toquen, els de Poblenou? Els de les perruques. Perruques? Toquen els que hi disfressats. És la bomba. Estaria bé, no? Benny, què fots aquí? Vull parlar amb aquest. Bon dia, eh? Torna'm la meva guitarra. Em sembla que això ja vam parlar-ho. Què vols, diners? Quants vols? Digues una xifra i jo t'ho dono. Ja tens molta pasta. Suficient per comprar una guitarra. I per comprar-ne 10, si cal. Però vull aquesta. I tu me la vendràs. Està bé, te la venc. Quant en vols? 2 milions d'euros. No diguis imbecilitats. Què passa? Que no tens tanta pasta? Doncs, saps què pots fer? Pots muntar un munt de blocs de pisos i de xalets amb piscina i tot i li dius al Crespo que t'ajudi. I veuràs com aconsegueixes tots els diners, eh? Que tot és proposar-s'ho! Vaig, digue-li tu. Saps què significa per mi aquesta guitarra? Ho sento, Ben. Collons. Em sap greu el que ha passat abans. He vist que t'has sabut molt greu. T'has pensat ajudar-me. No et posis així. El Pachu té raó. Ara la guitarra és seva. I si no te la vol tornar, no té per què fer-ho. Li he dit que li comprava. Ja, Benny, però és normal que no te la vulgui vendre. Jo no li he fet res. Ets un dels propietaris de Can Sarró. Només això. Una cosa no té res a veure amb l'altra. Doncs a mi em sembla que sí. Mira, Benny, el Benny d'abans, el Pachu li hauria donat la guitarra. Ara? Ara no sé si t'expliques. Doncs pensa-hi una mica i veuràs que m'explico perfectament.